Indalequius, telecomunicacions amb cor banyolí. Des de Banyoles i per Banyoles. Fibra òptica amb xarxa pròpia, telefonia fixa, mòbil i molt més. Des de Banyoles et connectem a tot el món. Indalequius. Som els indígenes. Indalequius, orgullós patrocinador de la tribu. 27 anys connectant amb Banyoles i comarca. La tribu, 27 anys de converses, de proximitat i de confiança. A Finques Cullell Riera compartim els mateixos valors de la tribu i us oferim des del 1990 un servei de proximitat i confiança aplicat a seriositat i professionalitat pel nostre equip d'assessors. Ens trobareu de dilluns a dissabte per ajudar a trobar l'immoble que millor s'ajusta a les vostres necessitats. Finques Cullell Riera t'ofereix la tribu. Bona nit, benvinguts. Avui un programa d'aquells que ve de gust fer. Un amic de Banyoles que presideix una de les coses més importants que hi ha a Banyoles, de les entitats, em va dir saps què seria un anàlisi interessant des d'un punt de vista econòmic? Veure la incidència de les famílies amb poder econòmic i social sobre la població i la comarca a cada època determinada. I és veritat, és a dir, la gent que té poder en un poble pot incidir més o menys, incidir positivament o negativament sobre les activitats del poble i sobre el futur del poble. Hi ha una família en aquest poble, que tots sabem qui és, que es diu en Coromina, però en diem a Can Troll, que en èpoques glorioses, doncs, evidentment eren els valents econòmicament i socialment i podien fer moltes coses, però van invertir en la companyia d'aigües, van invertir en la companyia de llum, van invertir en la companyia de transports, van fer una farinera, la màquina de batre que hi havia aquí era d'ells. És clar que també té la lectura de monopoli, això, però sense ells no hi havia ningú. I sense ells no hi havia aigua, no hi havia llum i tot plegat. I gràcies a aquestes companyies ens estalviem aquesta dependència de les companyies que per trucar per telèfon mai saps amb qui parles, que les coses es compliquen, que tota la facturació es complica. És a dir, la incidència de la gent poderosa del poble pot ser efectiva o no efectiva, si es dediquen a l'especulació, comprar i vendre terrenys, anar acumulant capital, és una història absolutament legal i no hi tinc res a dir, però la incidència que tenen és molt poca. Tota aquesta presentació, que sempre penso que m'allargo massa i que no hauria de fer, és per presentar en Lluís Coromina Unzueta, s'ha de dir el segon cognom perquè si no aquí la cosa es complica. Que precisament estàs treballant en una activitat que des del 2013 fins ara ha canviat bastant de perfil i que té una incidència real. No és economia especulativa, sinó que és economia productiva. Tu que ets economista, m'has de dir, si no estàs d'acord és un problema, perquè he intentat fer-te quedar molt bé. Absolutament. Bona tarda i gràcies per acollir-me i totalment, al final ens dediquem a un dels oficis més antics de la història, som moliners i transformem el cereal, el blat principalment, en farina per tal que la gent pugui tenir accés a un pa de qualitat i altres tipus d'aliments, com per serien bolleria, pizzas, molt enfocats amb l'artesania. Però esclar, això és un mercat en què el preu de la matèria prima ha sigut decisiu sempre, que hi ha hagut molt poca diferenciació, que hi ha hagut moltes farineres, i vosaltres heu utilitzat un estil de diferenciació, és a dir, si no pots dominar el mercat, crea'l, i a més a nivell de Girona i de tot plegat heu fet una absorció i això
us està donant una massa crítica important en el món de la farina selectiva. Efectivament, de fet ara doncs, sí, ja oficialment som la farinera de Girona, l'única, després de l'adquisició de la marca de farina Sunyer de la Bisbal, una empresa amb un gran reconeixement també en el que és la farina de blat de molta qualitat. I com bé dius, fins fa apenas 10 anys doncs el preu era un element decisiu, la farina se la veia com una commodity, un producte de molt poc valor afegit. Com el ciment o... Efectivament, o com la gasolina, al final només buscaven el preu als clients. I en un context on el consumidor tampoc sabia valorar el pa o no li havia prestat la importància que té. No oblidem que estem parlant d'un aliment que està a la base de la dieta mediterrània. A la base de la columna alimentària. Exactament, de consum diari. Per tant, com podia ser que en aquells temps anéssim a comprar el pa a un lloc aparentment tan desconnectat del que és el pa, com una benzinera, no? Que evidentment està per un moment puntual, doncs per què no? Però s'havia convertit en un costum, no? I això donava prova de que el consumidor no hi donava prou importància i tampoc poder l'altra part no havia fet bé la seva feina, no? I llavors nosaltres, jo arribo en aquest context, com has dit tu, el 2013, una crisi econòmica global que evidentment també ens afectava el que és Banyoles i tot el país, i vam veure que era necessari un canvi de rumb, no? I en aquell moment teníem dues alternatives molt clares, no? Una, anar a competir en preu, intentar tenir economies d'escala i anar a pagar-nos amb gegants del món de la farina, o fer una cosa que gairebé ningú havia fet, no? Era posicionar-nos com la farina de referència en farines de qualitat. Començàvem a veure, jo tenia 25 anys tot just, i no en sabia ni de pa, ni de farina, ni de blat, ni de cereal, però bueno, el meu oncle em va donar l'oportunitat, per la qual sempre li estaré agraït. I hi havia una persona a casa, a la farina Coromina, que és qui em va aportar la visió, que és el Jerome Folquer, avui en dia el nostre mestre forner i cap d'I+D, que ja em va dir que hi havia uns pocs forners que començaven a fer un producte amb molt bona qualitat i que els estava anant molt bé, i que entenien que la farina era la matèria prima fonamental. Al cap i a la fi... Com el raïm és el vi... Exactament, quan parlem de pa... Que és el complement, no? Quan parlem de pa és aigua, sal, llevat i farina. I massa mare. I la massa mare, que és una combinació entre aigua i farina. Per tant, entenien que la farina era l'ingredient fonamental i que si volien fer un producte de molt bona qualitat havien de cuidar la farina i estaven disposats a valorar-la. Aleshores això no tan sols era realitzable en aquells moments, sinó que a més era molt atractiu, no? Pel que dèiem, no? Al final, quin producte, quins aliments volem donar als nostres fills. No volem donar qualsevol cosa, volem cuidar la salut de les persones, i un aliment com el pa pot ser algo que et senti malament i que no ho disfrutis, o tot el contrari, un aliment que contribueixi a la teva salut i que en gaudeixis en qualsevol àpat, no? Des de l'òptica de consumidor hi ha una espiral similar, que és igual, calcada a la que tu expliques. Hem deixat de comprar pa perquè cada vegada ens agrada menys, el que comprem cada vegada ens agrada menys, i anem prescindint del pa a la nostra dieta, que ha sigut bàsic, i que és bàsic històricament, no? I llavors comencen a sortir algun forner que es distingeix històricament perquè fa un pa bo amb un poble del costat o amb una cadena a Barcelona, etc. Però esclar, no hi ha un vi de qualitat si no hi ha hagut una vinya ben treballada i ben cuidada. És a dir, si no hi ha un cereal i no hi ha una farinera que el treballi i que t'ho ofereixi amb distinció. Correcte. De fet, els pagesos... Perdona, evidentment. Els pagesos de per aquí que fan cereal ja deien, no, jo el puc vendre a Can Trull, que me'l valoren una mica més, però a canvi jo els hi dono una altra cosa. Exacte. Esclar, aquesta és la base de producte que et permet fer aquest programa
de la farina distingida per fer productes distingits. Totalment. I si em permets, per fer-ho més entenedor de casa als oients, de qui estem parlant? Estem parlant de Banyoles, per exemple, forners com Can Guitar, Can Pedrés, Jaume Figueres, forners que han fet una evolució espectacular els darrers anys i que avui en dia és un espectacle anar a les seves botigues, i ja no tan sols pel molt bon producte, que a més és saludable, sinó a més perquè és una experiència, no? Anar a comprar. La varietat de productes que tenen és molt àmplia, tots amb primera qualitat, i a més doncs, veus com elaboren amb les seves mans. Aquí està el secret. Quan vas a una fleca hi ha una gran diferència entre si ho elaboren amb les mans, si són artesans de veritat, o si compren un producte congelat i el posen al forn i diuen, sí, l'enfornem, el típic, no? Ho enfornem aquí, ja, però que ho enforneu i tothom ho enforna, però l'heu elaborat aquí o l'heu comprat us és igual o no el compreu. Per nosaltres la cadena de valor que tu deies, no? Fins al pagès, exactament, és clau, és molt important i realment veiem que marca la diferència, no? En el nostre cas, tot el blat que nosaltres comprem és de proximitat, pagesos locals i també del sud de França, que nosaltres ho tenim molt a prop i malauradament a Espanya no es fa prou blat, o a Catalunya no es fa tot prou blat com el que consumim, en general. Aleshores nosaltres ho complementem amb el sud de França, hi ha unes qualitats molt bones i tot plegat volem un circuit curt, valorar el producte a proximitat, ajudar a la gent de casa nostra i tot això evidentment cuidant amb l'equip de 50 persones més o menys que som, que és la clau del que estem aconseguint, al cap i a fi aquesta revolució del partasà que estem extenent també a la pizza més recentment i d'altres productes. La comparació amb el tema dels vins era... Totalment, el pa ha arribat l'últim o més tard, però sí, és molt bona. És a dir, les cooperatives es queixen del preu que els pagaven els grans, que els grans eren 3 que dominaven pràcticament la producció a Catalunya, això els hi permetia tenir un producte barat, però d'una matèria prima barata, però tenien una matèria prima barata perquè no sabien vendre bé. Clar. És a dir, i ens hem deixat que els italians, francesos, xilens, argentins i tot plegat hagin canviat això. I d'una mala matèria prima, diuen els enòlegs, és molt complicat fer un vi que es pugui arribar a veure, i de la farina deu ser... 3/4 del mateix. Una cosa similar. Totalment. És a dir, perquè valorar les empreses pels volums de facturació queda molt bé de cara a galera, però l'interessant és el valor afegit. 100% d'acord. Esclar, si l'empresa no genera benefici, no pot pagar bé els treballadors. Si no paga bé els treballadors, anem al revés, no poden comprar pavo. Totalment, i jo no t'ho negaré, jo com a economista, a l'arribar als primers moments, sempre penses, anem a fer-nos grans, anem a ser grans, el volum, els titulars, però vaig tenir la sort que el meu equip em va donar a entendre que no era això, no es tracta d'un tema d'ego ni de ser els més grans, sinó de ser els millors en alguna cosa. I nosaltres estem al camí d'aconseguir-ho, o almenys tenim molt clar que volem ser-ho, volem ser els millors amb la farines de qualitat. La marca ja la tenies. La marca teníem, sí que veníem d'uns moments complicats, però la marca al final era una empresa centenària i sí, i a base de molt esforç i sacrifici, com dèiem, la gent és fonamental i tenim un molt bon equip del qual n'estic molt orgullós i els èxits són tan seus com meus. La gran diferència entre les empreses és el talent de les persones que hi treballen i la dedicació que hi tinguin. Vull dir, què ens fa diferents? Avui la tecnologia està a l'abast de tothom. Correcte. Al marge que vosaltres teniu una excel·lent tecnologia, no? És a dir, que teniu equipada la farinera amb uns sistemes que us permeten una gran diversitat de... Sí, és a dir, dins del context amb el que jo aterro, sí que hi havia moltes coses per millorar,
però teníem unes bases, uns fonaments, no? I és a partir d'aquí doncs, on és possible realitzar la visió que comentàvem, que el Jerome em transmet, i a base doncs, de seguir invertint, perquè no oblidem que avui en dia, tal com van els mercats, ja ho saps tu, Jordi, o et mantens en primera línia i dediques tots els esforços, o ràpidament et passen per davant, no? Els mercats són molt competitius, per tant, els temps canvien molt ràpidament, molt de pressa, i per tant doncs, has de seguir incorporant tecnologia. En el nostre cas doncs, estem immersos en un procés de digitalització de tots els departaments, no tan sols de la fàbrica, sinó del departament d'administració, de compres, i no pots donar-li l'esquena als canvis, has d'estar obert i implantar-nos el més aviat possible. I a l'I+D, que tu has començat explicant de la persona responsable d'aquest departament, que sovint ho descuidem, perquè el negoci familiar és fer el que s'ha fet sempre, i el negoci familiar que ha fet el que s'ha fet sempre desapareix, a no ser que s'adapti a la realitat. I I+D és essencial, això. Teniu uns quants exemples, o sigui... Permetem que t'aturi, aquesta frase de és que sempre s'ha fet així, terrorífica. És terrorífica, exacte, és terrorífica, i és una que si pogués donar-li un consell a un jove que entra en una posició de responsabilitat a una empresa familiar, li diria que cada cop que senti aquesta frase aixequi les orelles i s'ho pensi 2 cops aleshores, perquè allà hi ha una possibilitat real de canvi i de millora, no? En canvi, vosaltres heu utilitzat un d'aquests aspectes tan mal utilitzats, que és el concepte d'artesania, i l'heu convertit en una cosa que té tot el sentit del món. Quan et parla d'artesania, segons qui, la falsedat és tan evident. En canvi, quan et parlen d'un flequer que és artesà i tota la cadena, hi dona molt sentit, ho lliga molt tot plegat. Totalment. L'artesania s'ha de veure, penso jo. I en el cas del forner, en el cas de la pizza, ho veus. Mira si està treballant amb les mans i si hi ha un obrador. I sí, marca la diferència, i se n'ha abusat d'aquest concepte, d'aquesta paraula, com bé dius, però s'ha de defensar i no hem de caure en que tot sigui estandarditzat i el mateix, vagis on vagis, sinó defensar l'artesania i els productes que són especials de cada població, de cada lloc, no? Clar, i heu jugat molt bé aquest concepte del local global, no? És a dir, des d'aquest punt de vista de producte, de procés i de tot plegat, teniu un concepte local molt fort, però globalment us heu treballat molt, teniu premis i tal, i reconeixements a tot arreu del món, us moveu molt, i això... Sí, la veritat és que és un somni fet realitat, si em permets l'expressió, perquè semblava que la farina havia de ser un producte que no es podia vendre més enllà de la teva comunitat, anem a dir-ho així, o de la teva província, i estem trencant esquemes. Hem aconseguit... Doncs mira, la darrera notícia en relació al que estem parlant és que vam estar presents per primer cop a una fira internacional, concretament a Londres, el mes passat, i vam tenir una molt bona recepció per part de tots els assistents, amb la qual cosa se'ns ha obert la possibilitat, de fet ja estem venent al mercat anglès, que era una cosa impensable fa un temps, no? També tenim clients a Alemanya, a Portugal, i hem de tenir aquesta combinació, no? Entre cuidar molt bé el que és local, però tenir una visió global. El mercat és molt més gran que el que veus al teu voltant, i no li pots tancar les portes, perquè al final sí que és difícil i incòmode sortir de la teva zona de confort, però també és el que et fa millor i el que et fa progressar. Si no veus el que passa et farà fora. Exactament. Molt senzill. Totalment. Vull dir, aleshores, va haver un professor de SADE que deia: mireu, si no teniu calés, viatgeu. Per fer recerca, com a mínim viatgeu, i aneu amb els ulls oberts. Clar, és a dir, si no ets capaç de competir en el món et farà fora del mercat, no? Sí, totalment, i has de fer les coses millors que la competència, has de diferenciar-te d'alguna manera, i bé, en el nostre cas, doncs, hem aconseguit això, no? Si em permets l'anècdota,
nosaltres, doncs, el camí ha sigut molt dur, no?, per arribar fins avui. Ara doncs, és molt evident que el pa que fan a les fleques artesanes de Banyoles és molt bo, perquè Banyoles és una població que ha conservat un teixit de fleques artesanes de qualitat, que el Flequer, m'atreveixo a afegir, igual que Can Carbó i d'altres. Tenim un teixit molt ampli i és una raresa, no? Però és una que parla molt bé de la població de Banyoles, que valora els productes de qualitat i que nosaltres doncs, estem tirant perquè així sigui i vagi a més, no? El que volia dir és que al principi el Jerome, quan nosaltres tenim un obrador a la farinera i fem demostracions per clients, i al principi els clients, inclús els nostres comercials deien aquests pans no es venen, estan cremats. Recordes el pa, tradicionalment, el pa ha de ser molt blanc, molt blanc, molt blanc, no? Avui en dia doncs, s'ha evolucionat aquest pensament. I fa 5 anys el Jerome va ser com un punt d'inflexió, no? Ve el Jerome i em diu, Luis, algo está cambiando, los clientes empiezan a darme las gracias. Dic, ostres, algo tan simple com això volia dir que havíem aconseguit transmetre la importància de la farina de qualitat per fer un producte, un pa de qualitat. No? Esclar, si ens acostumem a productes de baixa qualitat, ens hi adaptem. És a dir, quan la gent menja pomes, és igual, no la pena posar exemples. Sí. És a dir, és un cercle viciós que et va a la contra, no? És a dir, I que la teva salut ho paga, al cap i a la fi. I en el fons, la realitat és aquesta. És a dir, al final ho paguem amb salut. I el futur pinta molt bé, no? El futur, sí, la veritat és que... I com portes això de Banyoles? Molt bé, la veritat, em sento molt ben acollit per Banyoles. Crec que l'oportunitat que em va donar el meu tio, el senyor Lluís, per evitar la confusió, i és el senyor Lluís, sí, soc el Lluís Júnior. Hi ha una quantitat de Lluïsos. Exacte, i l'oportunitat que em va donar, no l'oblidaré mai, l'estaré sempre agraït. Evidentment el component familiar és molt profund com a 5a generació i després també l'estabilitat i la seguretat que dona la directora general de casa nostra, la Montse Oller, també ens permet, com bé deies, encarar molt bé el futur. La Montse cosineta, li deia jo, perquè eren parents. 20 milions de facturació i 50 treballadors. Sí. Està bé, 20 milions de facturació ja no és una petita empresa, és una entitat que té una massa crítica que permet fer coses. Sí, la veritat és que hem anat creixent, podem dir que hem doblat la facturació des que vaig arribar fa 10 anys i cada cop tenim més clients a més llocs de tota Espanya i d'Europa. Inclús del món, tenim clients fora del continent europeu i això vol dir que alguna cosa sabem fer, no? I 50 persones, sí, entre directes i indirectes, no me'n vull oblidar de cap, però tenim també els xofers que si no estan en nòmina però treballen dedicats per nosaltres. En fi, tothom té la seva contribució i és un engranatge on no pot fallar ningú i tu aportes 2 temes de discussió, haurem d'acabar perquè ja em sembla que ens hem menjat el temps. 2 temes importants de discussió, que és la presència del familiar en el negoci, que hi ha empreses que ho han utilitzat i altres que ho han evitat, Agroaliment, per exemple, ho ha intentat evitar, i després la formació empresarial i acadèmica. I tu ets un exemple de les dues coses. És a dir, el familiar que treballa en el negoci, en el món dels vins és molt freqüent això, i dona molta autoritat al familiar que està al front de la vinya i del vi, no? Sí, a mi... Com ho portes, això, de família en el negoci? A mi personalment m'encanta. La veritat és que jo disfruto moltíssim el meu dia a dia i és molt maco portar el cognom de l'empresa. Del fundador. Sí, exactament, del fundador. Ara fa 127 anys i evidentment el component familiar, insisteixo, és molt maco, molt romàntic, però en cap cas pot ser una excusa per no
a anar a buscar l'excel·lència en tots els nivells. Bueno, però des d'un punt de vista d'argumentari i de posicionament, és un atribut, i un valor molt sòlid. I els clients ho valoren molt, Evidentment, els clients no són tontos, no? Ells han de veure que davant tenen un interlocutor que sap fer bé les coses, que es preocupa per ells i que té uns valors. Però si a més té el cognom familiar, doncs saben que hi ha un compromís addicional, no? És això de les 5 generacions que deies tu. La gent de la meva edat en coneix 4 d'aquesta generació. M'has deixat parat quan m'has dit que havies conegut el meu besavi. El teu besavi. Jo no vaig tenir la sort de conèixer el meu avi i tu vas conèixer fins i tot el meu besavi. I el seu 2 cavalls. Exacte. I una altra cosa, la formació. És a dir, perquè ets una persona que s'ha pogut formar dins i fora de l'empresa. Sí, per mi és fonamental i la formació ha de ser constant. És una cosa que no és que ho facis en un moment donat i després ja et serveix per sempre. Avui en dia, com dèiem, els temps canvien moltíssim i has d'estar en formació constant, tant un mateix com tot l'equip. Per tant, és indiscutible que... El metge que aplica la tècnica de quan va acabar la carrera, que fa 20 anys, estarà matant molta gent. És un exemple evident. La medicina té avenços i tot plegat té avenços que si no estàs al dia, però no és un problema només de direcció general, sinó és un problema d'equip. No, i jo li insisteixo al meu equip que es formin ells també i que es preocupin també per formar els seus equips, perquè és l'única manera que ens permetrà seguir liderant el segment on ens hem posicionat i evolucionar cada dia i ser millors. Crec que el que té de bo el fet de tu venir aquí com a demostració de la feina que s'ha fet des del 13 fins ara és aquesta explicació que no tot és automàtic, que no tot ens ho fan les màquines, que per més ajuda que tinguem dels avenços tecnològics, el talent de les persones segueix sent la base de l'èxit, no de l'activitat, sinó de l'èxit. Absolutament, i insisteixo, el mèrit de tots els èxits que recentment s'han fet més palesos és de totes i cadascuna de les persones que formem l'equip. Si em permets posar-me algun mèrit a mi mateix, és haver creat aquest equip. Aquí sí que és una cosa que em sento molt orgullós i que fa goig treballar a la farinera Coromina, Agria Energia, perquè hi ha un ambient de treball impecable, hi ha uns valors molt ferms i hi ha un compromís amb el projecte que és admirable. Gràcies, Lluís. Un plaer, moltes gràcies. És evident que les empreses no treballen les empreses treballen per rentabilitzar el capital que hi entra, que hi ingressen i per fer-hi benefici. Ara bé, acabo com he començat. Hi ha dues maneres de tenir una empresa. Una empresa que té una repercussió sobre el poble, amb treball, amb tecnologia, amb progrés, i una empresa que es dedica a la pura especulació, que és com s'han fet grans capitals. I això, la veritat és que genera diners, però no ens en beneficiem. Evidentment que una empresa ha de ser competitiva i això li genera molts conflictes. Lluís, moltes gràcies a vostès. Moltes gràcies. Pleguem i parlarem de pessebres. Farem un canvi una mica dur. La Tribu, 27 anys de converses, de proximitat i de confiança. A Finques Cullell Riera compartim els mateixos valors de la tribu i us oferim des del 1990 un servei de proximitat i confiança aplicat a seriositat i professionalitat pel nostre equip d'assessors. Ens trobareu de dilluns a dissabte per ajudar a trobar l'immoble que millor s'ajusta a les vostres necessitats. Finques Cullell Riera t'ofereix la tribu. Indalequius, telecomunicacions amb cor banyolí. Des de Banyoles i per Banyoles. Fibra òptica amb xarxa pròpia, telefonia fixa, mòbil i molt més. Des de Banyoles et connectem a tot el món.
Indalequius. Som els indígenes. Indalequius, orgullós patrocinador de la tribu. 27 anys connectant amb Banyoles i comarca.